Bon dia a tots i a totes. Avui, des del Museu d'Art Sacre de Mallorca, us presentem el faldistori d'Antoni Gaudí. A finals del segle XIX, el bisbe Pere Joan Campins va proposar a Antoni Gaudí la realització d'una reforma litúrgica per a la Catedral de Mallorca. L'arquitecte català, estimulat per deixar la seva empremta en el temple mallorquí, va acceptar l'oferiment projectant una nova distribució en el temple. També se'l va imaginar ple de llum i color, en la creació de delicats detalls decoratius. A més, Gaudí va dissenyar diversos elements mobiliaris per a la seu, tamborets, bancs o el faldistori que tenim aquí. A les catedrals es troba la càtedra. En elles només s'hi pot seure el bisbe, però quan aquest celebra en una altra catedral d'una altra diòcesi i no s'hi concedeix l'ús d'aquesta càtedra, s'usa una altra cadira, el faldistori. Aquest també pot ser usat per als bisbes davant l'altar, per a algunes funcions pontificals, tals com les de donar la confirmació o en algunes ordenacions sacerdotals. El faldistori que tenim aquí d'en Gaudí és de fusta, en seient de pell i sense respatller. A més, consta de 8 extremitats. Les 4 de baix tenen forma de pota de lleó, mentre que les de dalt són esferes damunt columnes salomòniques. En definitiva, una autèntica joia de l'art mobiliari d'Antoni Gaudí.